Fa 302 anys, avui en dia, Barcelona, després d'una resistència ferotge, queia a les mans de l'exèrcit borbó. Que som pacífics i que les coses que volem aconseguir són per la pau, són pacífiques. L'estimació per la nostra terra i l'amor a la llibertat que inspiren la Diada Nacional de Catalunya ens ajudarà a fer realitat els nostres desitjos. I avui estem aquí per valors. I aquesta tarda hi haurà manifestacions pels valors. El valor de la llibertat, del dret a decidir.